Vas agafant seguretat, oi? Sí. Es belluga una mica, Sí. però jo no sé si... potser és perquè li falten voltes. Estàs molt alt de voltes o què? Tampoc estàs... Yo creo que Más vueltas. el centro de gravedad. Está bien, ¿eh? Centro de gravedad. Está bien puesto, sí. Lo único que las vueltas... Sí, sí. Va millor. Fins 44 quilos, És acollonant, Pesa molt més que l'helicòpter, Com un senyor. Ahora tendrá más inercia, Xavi? Sí. Ho notes? Perfecto. Sí. Has d'anar controlant molt més inercialment els moviments. Quan treus pas i tot això, no? I s'envela més, Sí, perquè en seguida cau de portar molt més suau. Molt suau, sí. No se lo lleva viento, No, a este no. I fotem un quilet més, a veure Va, què tal. fotem-li un quilo més. Nota, la inèrcia? Fes-li suau, els viratges, que no es torni a desplaçar allò. Quan l'he començat a accelerar abans, he vist que el soroll el feia la cua. Però aguanta molt bé, La posició d'estic, quina és la que tens? Pràcticament a dalt. Pràcticament, doncs és que el motor està donant a tope. Ja. Però no el pot pujar. Ara li s'ha fet algun vermell. I va caient, va caient. Has vist? Va caient. No pot. No pot el motor.